Primeres mans! És important que el folre vagin fent força per intentar que no es remeni aquestes manilles del castell de Déu, perquè ara ja tot just que queden quarts, la part també més delicada, fins que no puja tot el pes, sobretot quarts i quins, això costa de mantenir ara quarts col·locats aquest 3 a 10, manilles col·locades, vinga, tota la resta de les manilles dalt, el folre fent força, ara sí s'ha estabilitzat una mica les manilles, estan més tranquil·les. Pugin quins, això... Sí, ara s'ha parat una mica, s'ha parat. Doncs vinga, s'ha parat aquest castell de moment, ara ja pujaran els quins al castell, que és el moment important de la jornada d'aquest castell, l'últim bé, que arribin a temps, que les manilles estiguin consolidades sobre aquest folre i que tiren amunt el més ràpid possible. Àngel Grau pendent del castell. Doncs mira, la primera, sense pensar-se, si m'han donat temps, a dir gràcies. Vinga, som-hi, intent vàlid de 3 a 10, en forma de manilles dels castells de Vilafranca, dissenys col·locats, hem de pujar el punt de aquesta paraula, senyents del 3 a 10 dels castellers de Vilafranca. Vam veure com es configura aquest folre i aquestes manilles, com el van parant, amb el folre, per intentar que les manilles siguin quietes. Vinga, va, setens col·locats, dos just remuntant el pis de quins. El folre encara no ha aturat a les manilles. Aguanta el club va fent, perquè ja tinc els dos just arribant sobre el pis dels setens. Han demanat que estiguin tranquils. Vinga, dos just arriben sobre el pis dels setens. Va, som-hi, tranquils, estem remena, problemes a nivell de quins, que ja arriba la Castoleta, han separat, han separat, entra Castoleta col·locada, Castoleta 3 cops de peu, som-hi, els quarts,